Una escapada amb encant al Priorat és anar a Clos Figueres, a Gratallops. La proposta pels enoturistes és imbatible. Un celler on tastar vins de prestigi internacional, un restaurant amb terrassa i cuina de proximitat i un acollidor bed and breakfast. Clos Figueres és un bon lloc perquè t'expliquin com va ser la revolució dels vins del Priorat. Als anys 90, els propietaris d'aquest celler van aconseguir que el crític Robert Parker tastés un vi del Priorat. I des de llavors, la comarca i els seus vins són coneguts a tot el món. El restaurant, amb grans finestrals, terrassa i jardí, és la millor opció per tastar els vins del celler. Un dels plats estrella és el braó de corder ecològic a baixa temperatura amb parmentier de patata o unes braves molt particulars i boníssimes. Al costat del restaurant hi ha un hort d'on surten molts productes frescos i també un corral amb gallines. La filosofia de la cuina és proximitat, ecologia i qualitat. Aquí les visites són personalitzades i cadascú la pot fer al seu gust. Poden començar o acabar visitant el celler. Aquesta és la sala de botes, on es fa la criança dels vins que es tasten en aquest porxo amb vistes al jardí, que és perfecte per badar i desconnectar. Just a sobre del restaurant hi ha el bed and breakfast de Clos Figueres, 3 suites on completar l'escapada. Tenen vistes al jardí i a les vinyes. Clos Figueres és un 3 en 1 amb encant, el cotitzat Priorat, celler, restaurant i allotjament.